Encara hem de parlar d'un altre ple, el ple de l'estat de la ciutat. Pràcticament tothom va coincidir que es va parlar de tot, menys de l'estat de la ciutat. Com a mínim és l'anàlisi que feien sobretot els periodistes i tots els mitjans de comunicació locals. Vau tenir la mateixa sensació? Sí, nosaltres, com que no sabíem si hi hauria aquest ple de l'estat de la ciutat, vam utilitzar el ple de pressupostos per ja una mica dir quina era la nostra visió de la ciutat, no? I també doncs, la presentació que vam fer del partit, que va venir la vicepresidenta Munté, i per tant, en aquest cas, nosaltres hi vam dir, nosaltres defensem un ajuntament, d'una banda, que tingui un equip de govern exemplar, és a dir, molt diferent del que tenim ara, doncs, amb trànsfugues i censures de programes de ràdio i tot plegat. Per tant, un equip de govern que la gent digui aquest és el nostre equip de govern, estarem més d'acord o menys, però són gent honesta i que fan les coses bé. D'altra banda, la millora de la qualitat de l'espai públic, és a dir, Rubí en manteniment, en neteja, en parcs i jardins. La gent s'estima Rubí, però la gent és molt crítica amb Rubí. La gent que hi viu no es conforma amb com està la ciutat, i jo tampoc em conformo, jo crec que hem de millorar moltíssim. I després hi ha un tema, doncs, això, no? De vitalitat comercial, de vitalitat cultural, que dèiem abans, que també hem de reforçar. Això ho vam explicar al ple de pressupostos, i el ple de l'estat de la ciutat, amb 5 minuts que se'ns va donar a cada portaveu, era molt complicat poder parlar de tot.